Hola a tots, soc l'Estefi i avui soc aquí per reconnectar amb aquelles tècniques tradicionals que hem anat deixant de banda, ja sigui per comoditat o per falta de temps. El que sí que us puc assegurar és que fer-les un mateix fa que siguin molt i molt especials. Avui us porto una elaboració d'origen català que alhora és una de les tècniques més antigues de la nostra gastronomia. Us parlo de l'escabetx. Nosaltres avui el farem de pollastre, fent una miqueta en honor als primers registres que tenim d'aquesta tècnica. El que ens farà falta per la nostra elaboració d'avui, en primer lloc, serà el pollastre. Jo tinc unes 7 aletes, 350 grams aproximadament. Una pastanaga, un porro, 2 dents d'all i després els condiments que tindrem per una banda 2 peles de llimona i 2 de taronja, 2 fulles de llorer, una miqueta de gingebre, pebre en gra. La meva és pebre de Sichuan, que és una miqueta més aromàtica i més forta. El pimentón de la Vera, que no falti. Després 2 vinagres, jo he triat un vinagre de vi blanc i un vinagre de garnatxa. I per últim, oli d'oliva i sal. I perquè fa els estris necessitarem, en primer lloc, una cullera de fusta, unes pinces, una olla d'aquest tamany aproximadament, mitjaneta, després un pelador, una cullera petita, i com no, sempre una taula de tall i un ganivet. Prepararem les verdures pel nostre escabetx. Començarem pelant la pastanaga i a continuació tallarem en daus petitons, els més petits possibles, tot el que és la verdura. Reservem la pastanaga i a continuació tallarem el porro. Ens farà falta només la meitat. Traurem la primera capa. A continuació tallarem per la meitat. I farem tires ben finetes. Deixarem aquí el porro i la pastanaga i el que farem a continuació serà salar el pollastre. Agafem un grapadet de sal, remenem una miqueta, que s'agafi tot bé. Molt bé, doncs el que farem a continuació serà posar l'olla a escalfar i torrarem les aletes a banda i banda fins que quedin ben dauradetes. L'oli de la paella anirà agafant gust a pollastre i això ens interessa, perquè després quedi més sabrós. Un cop estiguin les aletes, pararem el foc i retirarem el pollastre. Amb el foc parat, tirarem 2 dents d'all que trencarem prèviament, les fulles de llorer, el gingebre i per últim els grans de pebre. Veurem que l'oli es va infusionant i ho deixarem així un parell de minuts. El que farem ara serà encendre el foc a mitja potència, tirarem el porro, la pastanaga que hem tallat abans i remenarem. Si cal, li tirarem una miqueta més d'oli. A continuació, afegirem les pells de taronja i llimona que tenim i remenarem tot ficant el pollastre. Afegirem una miqueta d'aigua fins que la carn quedi coberta. Baixarem el foc i deixarem tapat. En comptes d'aigua, el que podeu fer servir amb aquest pas és vi blanc. Això el que ens ajudarà és a que el resultat no quedi tan oliós i no sigui tan pesat a l'hora de menjar-te'l. El següent pas serà fer la barreja de vinagres que ens ajudaran a acabar de cuinar el nostre plat. Jo he triat vinagre de vi blanc i vinagre de garnatxa per donar un puntet més fort. Un cop tinguem aquesta barreja de vinagres, la reservarem. El que farem ara serà tirar una culleradeta de pimentón i a continuació ràpidament els vinagres. Això ens ajudarà a que el pimentón no es cremi, que ja sabeu que és un ingredient molt fràgil. Retirem del foc i deixem refredar a temperatura ambient. Molt bé, doncs aquí us porto l'escabetx que acabem de fer. Com veureu, aquest encara està calent. No el podeu consumir així perquè el vinagre encalent a la panxa ens faria mal. L'heu de deixar mínim 24 hores en repòs, tot i que si ho deixeu de 2 a 3 dies encara millor. És el cas d'aquest escabetx que us presento. El vaig fer farà un parell de dies i com podeu veure ja el color i tots els elements estan bastant ben integrats. Espero que us agradi.